bon dia, campistes, com esteu? Bé, jo em dic Núria Moratalla, vaig ser campista a l'estiu del 2019, concretament al mes d'agost, i me'n vaig anar al camp de solidaritat de Filipines, Luzon. I ara us explicaré la meva petita experiència amb aquest vídeo i espero que us agradi i que us animeu a participar en els camps de Setem. Bé, comencem. En el meu cas, vam anar a Filipines, Luzon, a l'illa de Luzon, quatre companyes més d'aquí de Catalunya i jo. I què té d'especial aquest camp? Doncs que col·labores amb dues organitzacions. Primer vam col·laborar amb una organització que es diu WAC. WAC són les sigles del Work Assistance Center. I què fa aquesta associació? Doncs simplement té associats a una sèrie de sindicats de les àrees econòmiques i productives de diverses ciutats de l'illa de Luzon, concretament de la ciutat de Rosario i de Cavite. I llavors, doncs, amb aquesta associació els ajuden en els treballadors a lluitar pels seus drets, a llegir bé els contractes, a fixar-se en paraules concretes perquè els empresaris del textil i de les tecnològiques no els enganyin, per lluitar per una jornada laboral justa, per lluitar perquè tinguin unes condicions laborables segures. Llavors, el que fa WAC és això, assessorar els diversos treballadors que treballen en aquestes empreses tecnològiques i del tèxtil perquè lluitin per unes millors condicions de treball i unes millors garanties. Després, l'experiència de Filipines-Luzon continua a una altra zona de la illa. És a dir, deixes la zona de Rosario Cavite i te'n vas a la zona d'Olongapo. I què hi ha en aquesta zona d'Olongapo? Doncs en aquesta zona d'Olongapo hi ha una fundació que es diu Preda Foundation i que es dedica a fer una tasca completament diferent que la que realitza WAC. Si a WAC estàvem parlant de que l'organització treballava amb persones que lluitaven pels seus drets laborals, Preda no treballa pels drets laborals, sinó que treballa amb infants i adolescents en situació de risc o en situació d'extrema pobresa i que viuen al carrer. Llavors, Preda què fa? Preda fa un treball amb noies, nenes i adolescents i les treu de xarxes de prostitució o xarxes d'abús sexual. I, per altra banda, amb els nois fa una feina de recollir-los al carrer i donar-los una educació i bones condicions de vida. Llavors, el que tu t'encarregues com a campista de Setem és intentar veure totes aquestes tasques que fan d'acompanyament als infants i com és el procés que els treballadors de Preda fan amb els infants per tal de retornar-los una mica a la infància que aquests abusos els han pres, no? A més, Preda té una altra secció, és a dir, tenim la secció de treball amb nenes, treball amb nens, i després tenim la secció de treball amb la comunitat indígena de Filipines. Filipines és un país que té una diversitat ètnica bestial, hi ha moltíssims grups racials i ètnics molt diferents, però no tothom gaudeixen de les mateixes garanties socials i del mateix benestar. Llavors, Preda el que fa és que treballa amb la comunitat Aeta, que són uns indígenes que es consideren els primers pobladors originaris de Filipines, i Preda els ajuda a que sàpiguen negociar en els mercats, que sàpiguen portar bé les collites, que no tinguin escassetat d'aliments, que subsisteixin com a comunitat, que puguin alimentar-se a tots els membres de la comunitat, tant els petits com els més grans, com els de mitjana edat, i sobretot els ensenyen a fer producció de productes que s'elaboren amb mango. Per tant, fan un procés de plantació de mangos, després obtenen el fruit, que és el mango, i després amb aquest fruit fan melmelades o fan productes de mango, i aquests productes són exportats a diversos països. Sobretot a Europa es consumeix molt de producte elaborat per aquestes comunitats que ajuda a Preda. I bé, de tota l'experiència, jo el que us puc dir és que s'aprèn moltíssim de la capacitat de treball i la tenacitat que tenen aquestes persones, sobretot primer dels que dirigeixen aquestes organitzacions,
perquè tenen un compromís i tenen una voluntat d'ajudar que és impressionant. Després s'aprèn molt dels habitants de Filipines, és a dir, d'aquestes persones que dins de la seva situació de pobresa sempre volen millorar, sempre volen el millor per a la seva família i sempre estan lluitant per aconseguir doncs això, millors condicions de vida, de feina i en realitat viure amb tranquil·litat i amb les necessitats bàsiques cobertes i amb la seva dignitat ben preservada. Això és una cosa que em va impressionar molt. I a nivell personal, encara jo estic processant els aprenentatges que m'he endut. A nivell personal, per exemple, he canviat diversos hàbits de vida. Per exemple, m'hi fixo molt en les necessitats que tenen les persones, perquè abans donava per fet que si aquí a Europa una persona tenia un problema, doncs sempre aquesta persona podia acudir als serveis socials, podia acudir a l'hospital, podia acudir a qui fos, però penso que el teixit dels veïns, el teixit de les persones, no l'hem de perdre.